bones terres, bons horts, bones masades i bon pinar de serres. Els horts ben conreats, els cavallons ben drets. Verdegen els alfalsos, els ribassos ben nets. L'aigua del riu baixa cantant cançons, omplin les basses les fonts fresques. I a l'ombra dels xovells pasturen les ovelles. Els blats van madurant i a l'alè del ventet de la tarda onegen com la mar. De verd a groc lo color maudant s'aplani, s'aixequi, s'agita i s'alça el blat. És com si fugia del bancal. L'espiga madura, la canya dorada esperen la falç. Barranc de l'escresol al mes de juliol. Són fresquetes les nits. De dia, pret el sol. Teta de dia, matinen los peons. L'amo, el fill, l'agostera. Detrás, lo lligador. I el xiquet més menut és l'espigolador. L'agostera, la filla de l'amo, dolça i riallera, és la més bonica donzella del món. Puja, baixa, porta la beguda als peons. Hi ha un peó fornit. No m'he granat. Què li fa la broma? El gros ben plantat. Un bon segador que a cada falsada de blat fa mitja galena. Si tu, Marieta, que tens tan blanca la cara, tan roges les galtes, tan fines les dents, tan fresca la veu com l'aigua que portes, lleugeres les cames, rossos els cabells, i la gràcia, la gràcia que tens quan puges i baixes i brinques parets. Si tu, Marieta, volgués, no hi hauria jove que no et festegés. Si no fora jove, per a mi et volia. T'ensenyaria l'esperit i la força, la llum de la vida, a la fosa. La força del sol és la llum, la llei de la vida és l'esprit, la gràcia del vent, la força del mar. L'orín de serà de la terra baixa, on l'aire és humil, i l'aigua serà. Jo sé coses grans. Puc curar de gràcia. Puc fer moure el vent. Parar la tronar. Puc apagar el sol. I la lluna clar. Jo et puc tornar a ser en una paraula. Per tota maldat, que us serveix.
sortia d'aquell dia quiet. Ni una espira d'aire bufava. I es va girar el vent humit i calent. La xica va caure al rostón com d'una desgana. Movia les cames i braços, perdia la cara. Va perdre la roba i la pell d'una verdugada. Va fugir pel bancal, per ribats. La serp encantada. Un escarrit va gelar la sang dels peons. I el pare enfurit, d'un rabiós cop de pals li va ser del coll al peó. Va caure estirat. La sang li amerava el rostó. La gent va fugir del bancal. I el peó que volia parlar, a cada paraula que volia dir, un porpoll de sang li eixia del coll. Del cel, clar, i ser. Per la llum. I no va dir més. I va quedar mort. No van encegar més ni van batre. I en aquell bancal, mai que l'han sembrat, hi ha nascut l'obra. Una clava roja al mig del bancal. Diuen que és argila. És la terra ameada de sang. A les nits de lluna, per la canalassa, sentireu com canta la serp encantada. Fa una veu molt trista. Nits de lluna, cant enamorada.